Vale. Abans de fer la massa, si un cas, però deixarem la perola preparada, on posarem la massa. Sempre hi poso una mica de farina. No s'enganxi tant. I llavors, és que ara ho preparo ara, perquè hem acabat. Com que acabes amb les mans enganxades i tot, doncs, millor deixar-ho. Ara ja comencem a remenar aquesta pasta. Bueno, anar remenant. Sense manies. I aquí ja veureu que tot acaba per aquí barrejat. Anar-ho. Jo normalment al principi sempre ho aixafo bé. O sigui, ho aixafo bé i ja vaig ajuntant-ho tot. Al principi sempre s'escapa una mica, els ous es van rebentant i es va escapant tot. Però bueno, és anar-ho recollint i anar lligant la massa. Aquí ja ho veureu que quan es va fent això, la massa ja comença a agafar una olor característica de l'anís, de la matabaluga, de la llimona. Ja fa una bona oloreta. Aquí ara és qüestió de paciència i anar-ho remenant tot. És normal que es quedi tot enganxat a les mans. Acabes amb més pasta a les mans que no el màrmol. Però bé, ja veureu que es va lligant. Es va lligant tot, procura sempre anar agafant la farina que queda solta per fora. I ara aquí sí, començar ja a pastar-ho. Veieu que la massa més aviat queda tubeta, o sigui, no ha de quedar allò molt dura, sinó tova i enganxosa. Ben remenat, que quedi tot ben lligat. Agafant la farina. Aquí ja està agafant el color, ja. Ben remenat, sense por. Bueno, ara aquí, quasi bé, que això ja ho tenim. Ara intentarem treure tot el que podem de les mans. Ja veieu que això queda enganxat de mala manera. A vegades, si teniu algun ajudant, doncs millor que us posés ja l'altra pasta d'aquí, no la perola, i ja estaria. Llavors ja no hauríeu de fer això. Però bueno, en aquest cas, com que l'ajudant el tinc aquí gravant, doncs no em pot ajudar. Bueno, més o menys, ara tornarem a enganxar-nos els dits per aquí. Ara agafem això, agafem la pasta d'impulsió, que ja ha reposat bé. Però ja començava inclús a inflar-se una miqueta. Intentar també treure el que podeu. És molt enganxós. Sempre queda alguna cosa, però bueno. Sempre treure el màxim possible. Bé, més o menys. Ja ho tenim, això. Epa. Complicat, eh? Complicat perquè és molt enganxós. Bé, vale, ara sí. Listo.
I ara seguirem pastant. Seguirem pastant. Està poder una miqueta massa calenta aquesta pasta. Ara ho noto, que hem escalfat massa la llet, però bueno, no passarà. Ara amb el màrmol es refredarà de seguida. I ja està. Veieu que ara ja va començant a lligar el color una amb l'altre. Això sí, sobretot assegureu-vos de remenar-ho bé, perquè si no, no pujarien bé. Aquí remeneu com aquell que diu fins que els dits us facin mal. Que aquesta pasta comença a enganxar els dits i costa una mica de remenar. Al final els dits se te cansen una miqueta, però bueno. Ara aquí podria posar una miqueta més de farina per acabar de fer-la, però bueno, la textura és bastant bona. Veieu que no és ni molt dur ni massa tou. Si un cas posaré una miqueta més de farina, no passa res, es pot afegir tranquil·lament, sempre i quan no ens passem. Una miqueta de res, acabar de lligar una mica més, i ja està. Bueno. Va, ara m'agrada més ara com queda. Un tacte una mica més de massa. Bé, i ara acabem de remenar bé i anirem per intentar treure la pasta d'aquí. Hi ha un truquillo, perquè si no això seria impossible treure d'aquí. Va, més o menys no hi ha grumulls, es veu tot ben remenat, ben barrejat. Ara el mateix, intentem treure tot el que podem dels dits per aprofitar al màxim. Què? Va, intentem treure tots els dits, i un cas para un segon. He fet un petit peron i m'ha aprofitat per rentar les mans i això una mica, i ara el truquillo per fer la pasta és posar farina al voltant. La farina i anem acompanyant, anem recollint amb la farina. I després posem tot junt enganxat. I ara quan ho tenim una mica agrupat, doncs ja va començant a patinar sobre el màrmol. Una mica a sobre i a sota. Posem a sota una mica. I ara ja ho tenim, ja fem el que volem, i cap a dins la perola, ja està. Jo normalment hi poso una mica de farina per sobre i al voltant, i fins quan va pujant la pasta va quedant al voltant de les parets. Bueno.
Ara això... Ara això s'ha de deixar reposar ben bé tota la nit. No fa una mala matí. O migdia, és igual. L'endemà veurem com ha pujat. Ara us posarem a sobre d'un lloc que no li donem massa cops. A sobre d'aquí no donem massa cops. Ho taparem una miqueta amb un drap. I ja ho deixarem fins l'endemà. Això si fos un lloc a l'hora que hi hagués escalfor, doncs va més bé i més ràpid. Però bé, com que estarà tota la nit pujant i fins l'endemà al matí, pot estar tranquil·lament unes quantes hores i veureu que quasi bé quedarà la pasta fins a dalt de tot. Bé, en principi això ja estarà. Llavors, demà ja és la segona part, que és com s'ha de fregir, com s'ha de fer la pasta, com s'ha de posar sobre el màrmol, perquè s'hi ha de posar oli perquè es pugui treballar, i com donar una mica la forma a la pasta i fregir-ho ja. I ara ja és qüestió de fer neteja dels estris que han quedat brots, i ja està. I bé, jo per la meva part ja està. Aquí això ja ho tenim a punt. Aquí... Ara... Aquí, bueno, aquí ara vull enfocar el senyor càmera, que està aquí darrere, que ho deixo enganxat aquí a la mà. Vale, molt bé. Aviam, el senyor càmera. Molt bé, doncs vinga, fins demà. Demà seguirem.